Bona tarda a tothom i benvinguts a Fem Tard, el Late Night de Ràdio Banyoles amb Pol Botinyà i Aniol Puig. Llibertins. Uei, una setmana més a Fem Tard, benvingut Pol. Ei, hola. Què tal? Molt bé. Avui no hi ha monòleg. No? Per què? Perquè tenim una conversa... Ja he arribat. Què? Qui ets tu? És Entrepella. Ah, és veritat, sí. Sí. Espera't, bueno, si vols quedar... Ara et cridem, Va. t'esperes i et cridem per fer l'entrevista. Val, d'acord. Vale. És que estem gravant ja. Sí, vale, ara em dieu. Bueno, si et vols quedar. Ens hem sortit del guió. Bueno, és igual, queda't, ja està. Em quedo. Sí. De què havíem de parlar, Aniol? Doncs que Fem Tard està en capa caiguda. S'acaba de veure. Sí. És un al·licient més. I per què? O sigui, què passa? A veure, primer, Les seccions s'ha de dir que les estem preparant a última hora, però tenim idees originals sí. i que estan prou guais, Però últimament. mira, jo et faig una anàlisi des del principi. Vale? Vam Vale. començar bé, pla Sí. bé, una bona entrevista, Bon una bona xiste. entrevista, un bon Sí, programa i tal. sí. Segon programa, què passa? Ens van al favor i tal i no fem Fem Tard, fem un Mamut i la Gàbia. Sí, però Perquè ens van avisar a última hora. Bueno, però si ens haguéssim motivat ho haguéssim pogut fer. Podríem. Tercer programa. Ens entrevistem a nosaltres mateixos. Sí, perquè ens van fer plantón. Quart programa, Ei, Trapella, què tal? decidim ahir o Sí. abans d'ahir dir, sí, ja vindrà Entrepella. Trapella. Vull Però dir, tampoc no, ho diguis com ja vindrà no, Trapella. no, però vull dir- ja vindrà Trapella. No, però, Vale? o sigui, era allò que ho teníem, Sí, tots sí. ho sabíem, Era el que teníem a la cua per quan Sí. ens quedéssim buits. no, Està aquí, recordem. Estic aquí. no, però vull dir que els dos, Sí. o sigui, tu tenies mig parlat amb També. ell Mm. i els dos en feia pal. Buscar alguna més. No buscar alguna més perquè no vulguem ell, sinó, no sé, ens feia pal. Ja. Saps què passa? Que el de la temporada passada trobàvem... O sigui, acabàvem el programa ara, el que acabem avui, i ja sortint de la ràdio mig motivats, baixant l'escala, dèiem, provarem aquest Això i no aquest. m'ho has dit d'aquí 20 minuts? Eh? M'ho has dit d'aquí 20 minuts? Sí, però en off. Ah, vale. Per tant, avui, ara baixant les escales, ja triarem i ens comencem a posar en contacte. Vale, En comptes em sembla de fer bé. com ara, que és, tu, ja programa la setmana que ve, sí, merda, no tenim ningú. Va, entrevistem nosaltres Vale. mateixos. I ara, d'aquesta bajona, per pujar amb Trapella, explicaré un acudit ràpid. Vale. Saps algun d'un globus, un branquilló? No, Vale. és una dark story, d'això. Ah, vale. Després ens ho expliques, doncs. Vale. És un globus. Ai. És un noi que va amb bici per allà, pel mar, saps? Està així. Va amb bici, una bici de sorra per la platja. I porta el seu berenar, que és un xocobollo. I té un xocobollo allà a la cistella i diu, que bo que serà. I li cau el xocobollo al terra. Agafa i diu, cago en l'ou. Xocobollo, si tornes a caure, pilles catxo. Torna a deixar el cistell. Torna. I li torna a caure i diu, collons. Xocobollo, si tornes a caure, pilles catxo. I torna a deixar la cistella. Torna. Cau per tercer cop. Xocobollo, t'he avisat, pilles catxo. I el tira al mar. És bo. S'acaba, Està bé. és hindú. És un acudit hindú. Vale, però això no l'he entès. Clar, és interculturalitat i tal. Vale. La cultura hindú peta. És intertemporalitat, també. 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 Vale, i què fem ara? Trapella, te'n vas. I entres. I et donem l'entrada i entres. Vale. Vale, doncs avui, com heu Adéu, pogut... Trapella. Adéu. Ei. Vale, és molt raro, això. Ja. Com bé sabeu, avui ens acompanya Trapella, és un noi que és una mica Trapella, jo què sé, i canta trap. Que entri, sisplau, a l'estudi número 3, en Trapella. Estem aquí a l'estudi de Ràdio Banyoles, avui ens acompanya Trapella. Ei. Hola, Trapella, què tal? Bé. Sí? Anar-hi anant. Narina. És el Bé. teu nou single.
Narinant, sí. Narinant. Sí, sí, sí. Apunta-te-la, pot ser bo. És de trap, aquest títol. Narinant. Narinant. Mal escrit, però amb accent a la N. Amb un nou al final, Narinant. I un apòstrof. Sí. Narinant. Vale. Per començar, quins calçotets portes avui, Aleix? Hòstia, uns fricos. Espera, que és que hem dit Trapella però no hem dit l'Aca. És- clar, sí. Diu. Aleix Carretero, A.K.A. Trapella. Aca, els dos nous abans. Els dos no, abans. Què? És un embarbussament, dir AK. A.K.A. En plan, Aca, però digueu va. Digueu la frase completa. A.K.A. Trapella. No, Aleix però... Carretero, No, A.K.A. però... Trapella. Also know us. Hòstia, Això- no la això no sabia, està tio. molt. No la sabia. Això, l'Aniol ho ha dit bé, toma ja. És el primer pas per ser trap, no? Però no sé si és Saber- que Aca volia dir això. Ah. Bueno, Vol dir també conegut com. Merci. En català seria TCC. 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 Aleix Mola, Carretero, TCC Està bé, està bé. Trapella. Aniel Puell, TCC, Aniel Puell. Ni fava. DJ ni fa. DJ ni fa. Començaré així la setmana passada. No, avui. Fem promo, doncs. Sí, avui a les... Quan acabi aquest programa, just... Ah, no, mentida. No, a les 12. A les 12, avui a les 12, ara són les 9. I acabarà a les 10. Acabarà a les 10. Per tant, teniu 2 hores per posar-vos guapos i anar a Serinyà, que hi haurà DJ ni fava. Mm. I ara m'agradaria tenir resposta a la pregunta que tota l'audiència està esperant. Ah, sí, per de veritat. Que és... O sigui, els 3 calçotets. Uns fricant, marcat, m'imagino. Negres i vermells. És que Sí. sempre he pensat quins calçotets porten els trapelles, tio. Els traperos. No, però els has d'anar ensenyant, Com qui no vol la cosa. Què porten els traperos? Ho saps? Els cantants de trap, de calçotets, normalment. Gucci, Prada i així, no? Nets o bruts els porten al concert? No, els has de portar bruts. Sí. Vale. Perquè no entén... O sigui, Gucci en poden comprar uns i prou. Clar. Després Correcte. has de repetir. Correcte. Vale. Això. Et fa res fer un xicling? Ja que Mare, estem parlant de la roba. Perfecte, Què? perfecte. Tu saps què és un xicling? No? Vale, és que xicling és el so de la màquina de comprar. I Vale. tu dius quant costa la vale. roba que tens i fas xicling. Vale. Jo faré el so. No, si vols el busco. Fem-ho radiofònic, si vols. Vale. Doncs ara t'has d'esperar. Ara m'espero. Mentrestant... No, jo soc molt ràpid. Ah, vale. Bueno, jo no, el que està allà. El becari. Mentrestant, anirem fent altres preguntes. Sí. No, I quan tu vulguis, deixes la resposta mitja. Jo quan vulguis. Ah, ja ho tens? Vale. Xicling, va. Bé, començo de dalt a baix, vale? Camiset, sudadera... Espera, que se li estan en l'olla. xicling. Però has de fer quan... S'ha entès o no? Ara. Ell dirà no sé què i tu, quan digui el preu, tu. Xicling. Bé, en tinc un altre, crec. És el d'en Mario. Vale, és la versió Vale, Mario, vale. està bé. És la versió trap. De dalt a baix. Va. Sudadera DC, d'un meu col·lega que no me l'ha vingut a buscar mai. 0 euros. Bé. Camiseta waterpolo Banyoles. Regalada. Regalada, jo m'imagino. quasi. Els Fricun. uns posa-hi 5 euros, màxim. Però en paquet de 3. En paquete de 3. Vale. Sí. No ens estem per hòsties aquí. Pantalons... Pantalons Pull&Bear, posa-hi uns 20. Sabates Adidas. Quines? Hòstia, no en tinc ni idea, tio. Però són aquelles blanques amb les... Són les típiques blanques, però com dintre les blanques hi ha les més cares, perquè són d'un creador i així, en plan, Ah, sí? un dissenyador més especial, i jo tinc aquestes, les que no... Ah, vale, però són guais aquestes. Sí, estan guais. Són trap. Són trap. I mitjons? Ah, mitjons, hòstia, mitjons, jo crec que... Artengo clàssic? Jo tiraria per l'Artengo clàssic, eh? Sí. I el collaret? Hòstia, el collaret AliExpress, 2 euros, 2 euros i mig. Bé. Això dona una suma total de uns 350 Sí, que portes avui, ja sense comptar lo de l'armari. I la jaqueta sí que és trap. la jaqueta també Bershka, 50 euros. Vale.
Guai, això. Sí, sí. M'encanta el soroll. M'encanta el soroll. Te'l pots posar a WhatsApp. No, en tinc un també guai. Xicling. Bueno, doncs aquí tenim el xicling, aquí sabem el que sol costar un outfit de trap. Bueno, sí, tenir un fill trapero costa això. Sí, sí. Els estudis no costen. Vale. La gent que fa trap de veritat té estudis. Bueno, sí, tu també fas trap de veritat, però vull dir, els famosos... Sí, és de mentida. Home, jo crec que quan més malament ho facis amb els estudis, més bé es reflecteix en el trap, no? Sí. Sí. No, ara seriosament, sí, m'imagino que sí, o sigui, hi ha de tot. Vale. Anem a parlar de coses més concretes que sàpigues més. Sí, que segur que saps molt, però per exemple, si jo et dic d'on neix Trapella, saps més que quins estudis tenen la gent que fa trap. Vale, sí, correcte. D'on neix Trapella? Espera, t'ho haig de preguntar. 2 de febrer? No, t'ho haig de preguntar jo. D'on neix Trapella? D'on neix Trapella? Sí. Doncs... en plan el nom. He entès l'acudit. 2 de febrer. 2 de entès. febrer perquè va néixer aquest dia. Ell? Sí. Ah, val. Sí. Però el projecte, doncs... Saps qui va néixer el 2 de febrer, Fa també? trap, però és molt intel·ligent, eh? Sí, bueno, vaig... Saps qui va néixer el 2 de febrer? La Shakira. No era en Piqué? I en Piqué també, els dos. van deixar els Podria dos. fer una col·labo. Increïble. Pues, li comento, li tiro un DM, tio. D'on neix Trapella? A Trapella, doncs... Vaig deixar Farlopeig. Sí. Ostres, vull dir, tu ja estaves a la fama. I, clar, o sigui, ja estava al pic, saps? I després vaig tirar-me a fer un projecte jo sol. com el de l'Eduard dels Amics dels Arts. Pot venir per l'Opets algun dia? No pot. Tots aquí, 4 aquí, saps? Bueno, doncs això. I tenia més ganes de fer música i així, i se'm va quedar el gossanillo, i vaig pensar, bueno, pues provaré alguna cosa, aviam què, així per la conya, i ara vaig traient temes, tinc alguns temes aquí guardats a la recàmera, i, en fi, això. Bàsicament això. I el nom, pues, és una conya, saps? O sigui, però... No, Sí, un jo- joc de paraules, sí. La gent, Això ho he vist. La gent li costa moltíssim, eh? Per lo fàcil que és, hi ha molta Trapell, gent que ho entén molt tard. Això és Trapell, veritat. trapoi, trap LL, trapell, trapill... Sí. I el TDR, perquè a mi m'havien arribat veus al principi de tot, que això era del TDR. No, realment vaig començar abans de... O sigui, tenia l'intenció de posar el projecte dintre el TDR, però al final, o sigui, vaig anar tirant i sí que ho incluiré, però no... O sigui, Però va més enllà, no? Sí, va més enllà del Molt bé. TDR, sí. I quantes cançons tens ara mateix? Ara mateix penjades en tinc 3 i a la recàmera en tinc 3 més. Dec tenir unes 6 o... I per què... Per què no les penges? Exacte, el motiu per què no les No, penges tal perquè qual. ara m'estic esperant per gravar-les bé, que hi hagi pressupost. No, m'estic esperant al Nadal així, aviam si els Reis es porten bé. I res, em compraré un micro més bo, tinc pensat fer-me un mini estudi a casa, aviam, per gravar una miqueta amb més qualitat i així, perquè amb el micro que tenim ara, pues, tirem poquet. On graves? A casa un col·lega, Arnau Pla. Sí. Ei, des d'aquí. Tu. Saludos. Saludos. Això has dit tenim, el micro que tenim, per què tenim i no tens? No, perquè, doncs això, perquè gravo a casa en Pla. O sigui, és el seu micro, no és ni meu el micro, Sí, realment. l'Arnau Pla té un micro. L'Arnau Pla té un micro. Guai. Anotats. S'ho ha apuntat. Ok. Vale. Em sembla que t'apuntessis que Arnau té És un que micro. m'estic apuntant. Sí. I ara ja començaré el projecte, aviam si puc millorar l'àudio i tot això. Very good. I el procés creatiu de què consta? Uah, realment no, mai em paro en plan, dic, avui començaré a escriure les cançons, no sé què. No, o sigui, si escolto una base, en plan, em poso del YouTube a escoltar bases i així, i si veig una base que em mola i em sorgeix alguna cosa, doncs començo a notar, però no és en plan, avui escriuré, és perquè em surt. No es poden fer les coses així, sense, en plan, pensant-los, forçant, saps? I les bases les fas tu o les No, treus a YouTube? no, les trec de YouTube, tot, sí.
I tens pensat que algú te'n faci? Coneixes algú que faci bases? Sí, bueno, clar, això seria l'ideal, saps? Però, en plan, acabo de començar i no tinc... O sigui, si em fan bases, pues, suposo que Pues volen... gràcies. Sí, saps? No crec que vulguin les gràcies només. Ja. Sí. Per això no he buscat a ningú encara ni res de l'estil. Guai. Vaig tirant així i aviam, si la cosa va bé. Per tant, tenim la cançó, tenim la base i el videoclip. El videoclip me'l fa en Bardac. Tens, de les 3 cançons, Una dos en videoclip. tenen videoclip. Dos tenen videoclip. Mira, és aquesta. A veure. Me golpeo por el retroceso de mi bala. Preso de mis sueños ya no salgo a la fragua. Subí la bandera blanca y no la calavera. Porque mucho ya he luchado, le doy fin a esta guerra. Me golpeo. Aquesta cançó es diu Bala. Bala, correcte. Per què Bala? Espera, és veritat això. Ja que tens 3 cançons, què et sembla si ens les expliques una mica? Vale, si es puc. poden explicar. O sigui, realment... Comencem per aquesta. Realment les meves cançons no van dirigides a ningú, menys l'última, que l'última... O sigui, Ja ens ho diràs quan parlem de l'última, gràcies. Vale, pues, comencem per la primera comptant, no? Aquesta no té O per videoclip, aquesta, la que ja hem comptant. fet O la l'espoiler. Bala, vale, perfecte. Doncs, a Bala pues, vaig començar en plan... Estava fent moltes lletres, i vaig escoltar aquesta base i de cop vaig començar a escriure, que és així com una cançó amorosa, però que realment no va més enllà, no va dirigida a ningú, simplement el que em sortia pues, ho escrivia, saps? O sigui, quan escric pues, no només penso en el que m'ha passat a mi, sinó en el que els han passat als meus col·legues o el que podria arribar a passar, o sigui, no va dirigit a ningú en específic, realment. Com decideixes si cantar en català o en castellà? Això és el que em surt. Aviam, o sigui, ara per un futur jo crec que realment o sigui, el trap català, el rap català està creixent bastant bé i això mola, però realment com arribes, entre cometes, més lluny, o sigui, com pots arribar a més gent és en castellà. O sigui, per exemple, la primera de Trapella, o sigui, va tenir el boom perquè és la primera cançó i la gent en plan està curiosa i així, però sí que és veritat que ho vaig notar més a les dues últimes, perquè, no sé, la gent et diu en plan, hòstia, pues m'ha molat, així, saps? Però no, tinc pensat d'escriure més cançons en català, òbviament, i sí, a mi m'agrada molt. Aquesta és la primera, La primera. la que estaves parlant. Jo aquesta és l'única que he escoltat. Clar, veus? Toma ja. I em mola, de veritat. Sí. És que he passat amb tu. Ei, estic posant les hores que he passat amb tu. Ei. De què va aquesta? De què ens parles? També realment seria això, és bastant de caire amorós, però vaja... Trapella cantant romàntic. Sí, cantant romàntic i tant. No, realment vaig ajuntar ple de coses que havia escrit, en plan... abans de començar tot això ja estava escrivint ple de... m'agradava escriure, no? I vaig ajuntar tots els versos que m'agradaven més i els vaig ajuntar, els vaig posar en una cançó, vaig escoltar una base, em va molar que flipes i vaig dir, tu, hem de gravar això. Vaig anar a casa en pla, amb el micro d'en pla i a gravar. Sí. Vale. Parla lluny del meu far i ara al caminar no em deixis la mà. Viu la vida. Ui, que... Ei! És que me la sabia, però hi he escoltat tant. Tu, Fa molt que no l'escolto aquesta. L'hauries d'anar escoltant, repassant. Ja. Vale, clar. Passem a l'última, doncs, l'última cançó. L'última que vas treure no fa tant. Videoclip també d'en Barda? Videoclip d'en Barda, sí. O sigui, tinc molta sort d'ell perquè m'ajuda moltíssim amb això. Té massa sort de tu. Sí. Barda, tio, un salut. Ha arribat molt al cor, el que has dit. Un salut des de Ràdio Banyoles. Sí. Va sortir un videoclip de trap. Ja et trucarem. Deixarà sortir la Niol al pròxim. N'he vist que... O sigui, estic mirant els videoclips ara, però... Poses el sabat aquí, o sigui, com si fos un telèfon, Sí. en alguna? Sí. Perquè si no és trap. No, és que és la peça bàsica del videoclip de trap. Sí. Realment, si no te la... O sigui, dius, tu què fas? Però o sigui, està massa ben fet, el videoclip. Sí, Però i tant. saps què? És una màquina. Saps què em mola? O sigui, normalment lo d'agafar
el telèfon, o sigui, la bamba com si fos un telèfon, es fa des d'un pla mig. Però molaria un pla complet i veure el tio Sense sabata. que li falta una sabata i que el té l'orella com, trap. El coix així. Aquest és el real, És el detrás de les càmeres. La dura vida del rapero. Y van de gallos, malos, putos, callos. Con tu cara yo juego los dardos. Trap o rap? Jo aquí després vull entrar en aquest després. Va, doncs acabes d'explicar, també és romàntica aquesta? No, aquesta se'n va totalment de lo romàntic i res, parla de la... O sigui, aviam, que tothom és lliure de fer el que vulgui i així, però em causa bastanta ràbia la gent que intenta ser algo, o sigui, en plan, intenta aparentar algo que no és, saps? I això va dirigit una mica en aquest sector de la gent. Aviam, que tothom és lliure i tal, però em vaig plasmar-ho en aquesta cançó i ale. D'això en diuen símptoma abella. No saps quin és? T'acabes de en sèrio. patillar, no? Que no, ara t'explicaré i diràs, si m'ho he patillat està molt bé i si no, doncs no. En plan, no t'ho has patillat, i no. Símptoma abella és que et creus reina però només ets un bitxo. Profund, El que reina només ets un humà, o una humana. És el mateix. No, perquè un bitxo és pitjor que un humà. És pitjor? Bueno, depèn, no. Raça superior. Doncs sí. Això... L'abella es va declarar l'animal més important del planeta. Ah, sí? Sí. Saps com... S'ho va declarar ella. No, es va. Ella es va autoreclamar. No, autoproclamar. Autoproclamar. Què volia dir? Trap o rap, no? Sí. Abans volia dir, els dofins són persones, ja està. No, és real, Perquè tenen empatia o alguna cosa així, es vaig llegir a algun lloc. Què volia dir? Trap o rap? O sigui, la meva anàlisi podria estar super en contra, però és... El trap neix a Estats Units o França, jo què sé, por ahí, i arriba a Espanya i no és ben bé el mateix. I el mateix jo crec el símil el faig amb el rock, o sigui, el rock neix suposo, al Regne Unit o així, i arriba a Catalunya i el rock català no té res de rock. Ja. Més que la meva sang, més que poder saber... Bueno, vull dir, sí que té aquest to rockero, però no és el rock que... No és Welcome to the jungle! Sí, doncs, no sé, jo crec que el trap és com, entre cometes, més fàcil imitar-lo, ja que els plugins... No? Me refereixo... Jo sí, vull dir l'audiència. Vale, per exemple, o sigui, tu pots tenir un Han o un Tom. Sí. Un Han... Tambor, el tambor, vale, sí. Pues, per exemple, i tu plasmar-ho, pues, són els ritmes, són ritmes molt iguals, que s'identifiquen d'una cançó de trap, ara estic parlant, d'una cançó de rap, per exemple, és el pum, pf, pum, saps, el més típic. Pues crec que és molt més fàcil copiar això, entre cometes, que no pas fer un procés creatiu més en plan, tipus, la guitarra, tocarà això, no sé què, saps? O sigui, també el bo és que tot, o quasi tot del trap es fa a través de l'ordinador, i doncs són aquests, els plugins, el que he dit abans, que els vas posant perquè crear la melodia, no sé què, però al final tots tindran bastant una base semblant. Vale. Per això és més fàcil imitar-lo, per dir-ho d'alguna manera, sí. I trap o rap? Doncs... Estem parlant de tu, però ara, de les teves cançons, què són? O... vale. Pregunto. Les teves cançons són més trap o més rap? Les meves cançons, doncs... la primera de tot és una base de dancehall, lo Bad Gyal, saps? Per posar un referent. Llavors, la segona és rap i la tercera és més trap. Vale. Perquè es nota, tenen aquests baixos, Sí. saps? Pues això és bastant característic del trap. I això. Vale. El que anava a dir és això, que del rap en neix el trap, no? És una variant? Si m'equivoco, m'ho dius. No, vale. Sí, tant. Vale. I tant. Però després Vaja, és com que s'ha s'ha separat i que ara com torna cap a ell. Vull dir, ara, poder en el seu inici era més fàcil diferenciar això, ara és trap, això és rap, i ara ja torna a buscar un híbrid, una barreja. Els autors es passen d'un a l'altre més fàcilment que... Ja, és que no costa gaire sortir del trap al rap, saps? I del rap al trap. Vull dir, al final
pot ser que el trap sigui una mica més melòdic, però realment no costa gaire encarrilar-se tirant el camí del rap o del trap, vull dir, al final... Vaja, jo em sento bé escrivint amb bases de trap i escrivint amb bases de rap, perquè és bastant semblant, al final. Guai. Fins aquí? Tens alguna altra... Tens alguna altra pregunta? No, o sigui... Jo en tenia una que m'he oblidat. Jo en tinc una, sí, que és quan podem veure Trapella? Ah, exacte, toma ja. Vale. Era aquesta, t'ho prometo que era aquesta. Vale. Que te l'he robat, per això no te'n recordaves. Cabron. Hòstia, doncs, primer de tot, o sigui, no tinc cap concert planejat ni molt menys. Podríem dir que amb farlopets vas tu... O sigui, tens més recorregut sobre escenaris amb farlopets que amb Trapella. Sí, correcte. Vale. Correcte. I podríem dir que avui, si vols, estàs convidat a fer una cançó a Serinyà? Vale, em sembla bé. Sí, està bé. Vale, pues, amb aquestes, les poques hores que tindrà ara, hi reflexiones i ens dius alguna cosa. I tant, ja, cap problema. I també et reconvidem el que vam estar parlant la setmana passada, o fa 2 setmanes o no sé quan, el 27 fem un microobert a l'Ateneu, si vols venir amb les cançons que tinguis i el temps que vulguis. Perfecte. Estàs convidat, també t'ho penses i ens ho dius. I tant. Ho faré. I ara la pregunta de l'Aniol. La pregunta de l'Aniol era aquesta. No, que quan el podem anar a veure, no? Ah, que quan el podem anar a veure, sí. Doncs res, a Serinyà, a l'Ateneu. Per començar, ara en un moment ja tinc 2 concerts planejats. No, realment ara necessito fer bastantes més cançons perquè no puc presentar-me en un escenari i cantar 3 cançons perquè a més són cançons bastant curtes i em durarien res, és que no arribarien ni als 10 minuts, saps? I ara necessito fer més cançons i després ja en parlem dels concerts. Ja suposant aquest hipotètic concert, tu tocaries, cantaries com el trap sobre la cançó amb la lletra o sobre la base? A mi m'agrada bastant cantar sobre la lletra. Vale. Perquè dona un reforç, no, al final. I perquè en algun moment del concert comença a fer Clar, i que segueixi una mica la cançó, que hi hagi alguna de fons. En el fons és això. És això el trap. Sí. El trap és això, vull dir... Realment, quan més merder facis a dalt de l'escenari, més... Bueno, doncs deixem aquí l'entrevista, però no deixem aquí Trapella perquè es quedarà avui a fer una secció amb nosaltres i ens has triat una cançó per escoltar ara, que és... Tell Me Why. Inspiració, no? Sí, és pura inspiració. És el que t'ha portat on ets ara. Sí, tant. Yeah. You are my fire, the one desire, believe when I say I want it that way. But we are 2 worlds apart, can't reach to your heart when you say that I want it that way. Tell me why ain't nothing but a heartache. Tell me why ain't nothing but a
my fire, the one desire you are. Don't wanna hear you say nothing but a mistake. I never wanna hear you say, I want it that way. Tell me why ain't nothing but a heart. Tell me why ain't nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say, I want it that way. Tell me why ain't nothing but a heart. Ain't nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say, I want it that way. 'Cause I want it that way. Bueno, fins aquí aquesta magnífica cançó. Què us ha semblat? A mi m'agrada més aquesta versió. Ya es verano después de Jo, fins que em dieu prou, jo la deixo. Colabo. A ver, no, son 12 días. Jo vull que abans tens la part del Jo a ti te quiero. Bailando me fui. Ves el Jo a ti te quiero i ara pots A treure. veure, quin segon estàs com... Hòstia, no ho sé. Pareció Cap al final, no? Sí, jo crec que és que al final El Alex... subidón, el subidón. Sobre todo si me pillan, valiente maravilla. Rap. Aquí, és aquí. Mama! Des de que abans de començar el programa l'Aleix ens va dir que volia aquesta cançó que tenim preparada aquí al vídeo per quan fos el moment. Són els Street Boys. És bona. No, saps com es diu el grup? No. Los Ligones del Campamento. I va en sèrio, es diu... Sí, Tenen més? Uah, no sé. No, Vale, sort. però... sí. Donem gràcies. Sí, la cançó es diu Ya es verano después de un año i diu Los Ligones del Campamento. Toma ja. Amb aquesta magnífica cançó segur que lliguen molt. Vale. M'encanta Aquesta aquest secció, nois, Sí, és que no sé si és Dark Story o Black Story. Black. Black. Jo tinc el joc a casa. Doncs us proposo una Black Story i ja està, i així pues, la gent de casa també hi pot jugar, pot escoltar i parar i tal, o escoltar les vostres deduccions. Vale, va. La Black Story diu així. Jo tinc... Vale, no digues. Digues. No, que podem molt ser, perquè sí he jugat molt. Jo. Però que és igual, si no... Si te'l saps, mirem a l'Aleix com ho resol. Vas caminant pel desert, te'l saps? No. Vale. I et trobs una sabata. Vale? Vale. Per fer trap. Que se la posen a l'orella, és un telèfon. Una sabata. Segueixes caminant i en trobs una altra. Vale. Un mitjó, un altre mitjó, uns pantalons, un jersei, uns calçotets, Els calçotets els trobo... Primer trobo els pantalons... No, sí, és lògic. Frigant. uns frigant. Un xiclín d'aproximadament uns 170 euros en total. I al final Espera't. Ara. trobs un home despullat, rebentat contra el terra i un branquilló allà al seu costat. Un branquilló. Un branquilló. Un branquilló, així molt curt. Molt curt. Molt curt. Vale. I l'home aplastat contra el terra. Què ha passat? És a preguntar sí o no, no? Sí, penseu en veu alta, vale? Sí. Mm. Anava... Per no deixar silenci tota l'estona. Estava amb algú més. Qui? Aquest home. Només m'has dit... Quan? Abans de morir. morir-se. Abans de morir. Sí, vale. I aquesta persona és la seva parella.
No. Ah, o sigui, Bueno, podem fer que sí, si voleu. No, si és que no... Val, no. Sí, si no primer tienes... és trobar la sabata, no? Sí, I és important. sí. Clar, en plan, Però perquè s'estava està despullat, despullant. what the fuck. S'estava despullant. Sí. Mm. Ah, no ho saps. Sí, s'està Home. despullant. Abans de morir s'estava despullant. Vale. Sí. I Sí. corrent. Corrent. No ho saps. Això no ho pots saber. Vale. Feia calor. Fa molta calor al desert. Sí que sí. Sí. Sol passar. Vale. Ostres. Un branquilló. Sí. El branquilló té alguna a veure, el branquilló. Sí, és clau. És que jo, sí, ja hem de dir per aquí, Si no s'hagués dit, hi ha un blanquilló i un gra de sorra. Perquè no hi ha arbres en el desert. Oh! Per tant, hi ha un Venia d'un blanquilló. oasi. What the fuck? No. On ha trobat el branquilló? Ha caigut d'un avió. Ui. A D'un veure. globus. Toma ja, sí. Un globus? Sí, ha caigut d'un Anava globus. en globus i ha caigut. Però un globus aerostàtic, no anava amb un globus. I la sabata? Ja m'ho penso. Va, sí, no s'ha acabat. Ha caigut d'un Jo- globus Vale, i s'ha vale, ha caigut rebentat. d'un globus. Però està despullat. Ja, però... I el branquilló d'on ha sortit? O sigui, no... O sigui, ha xocat contra un arbre. arbre. No hi ha arbres. Ja, però Al abans... desert, per cert, sabeu que un tio en el desert del Sàhara anava amb camió borratxo i va xocar contra l'únic arbre que hi havia en el desert? Està guai. Què va? Sí, l'ha rebentat i ja no hi ha arbres. Sí. Busqueu a Google un dia. Que trist, tio. Però seguim, no hi ha arbres, el globo no ha pogut xocar amb un arbre. Vale, anava... O sigui, va caure... Vale. Es va despullar dalt del globus? Vale? Sí o no? Sí, perquè primer trob la roba i després el tio. Per tant, sí, es va despullar dalt del globus. I el globus on és? No el veus? I És important on està el globus? És important que no estigui aquí. En plan, que no el vegis. El silenci és tan radiofònic. Aviam. Si el branquilló és clau Sí? i no hi ha arbres, Eh? el... Posa música de misteri. D'on... Vale. La veritat serà... D'on surt el no branquilló? veig d'on surt el branquilló. D'on surt el branquilló? Una pista, no? Una pista. Bueno, no sé si ajudarà molt, però la cistella del globus És de fusta. no és de fusta. No ho és. Direm que és d'alguna cosa, però no ho és, perquè no penseu que ho ha tret És de d'allà. palla. Vale? Per exemple. Ah, n'importa. No, importa que no és de fusta, que el branquilló no l'ha tret de la cistella. cómodo como tener toda tu música en un... Quin misteri. Vale. Ah, és un misteri, no saps quin anunci és. Vull dir que No. Ai, tan còmode, poder era de compreses. No, era de l'app de la BBVA. Per allà, la mateixa branca. Parlant de branques. Parlant de branques, què fa un branquilló? Hòstia, no ho veig, Volia fer un canutó. No, Un branquilló. un branquilló. Estava en un globus i ara està rebentat contra el terra. Però no ha caigut, o sigui, no causa accidentalment d'un globus. Voldria agafar el branquilló. El branquilló el tenia abans de caure? Sí, Se'l portava a casa. sí, El portava de casa? sí, El portava de casa? Sí. De casa seu? sí, però per què? Per què? Per què es porta un branquilló? Jo què sé, En plan, no l'havia portat en plan com a eina, però va dir, hòstia, tinc un branquilló aquí, el faré servir per una cosa. I estava per petar el globus. Eh? Per petar el globus. Ah, No, S'ha per volgut què? suïcidar, ja ha petat el globus i ha caigut. El globus no saps on és, eh? El globus estava fet amb la seva roba. Com? El globus estava fet amb la seva roba. Espera, heu dit alguna al principi? No ho que sé. si estava amb una persona. Ho heu dit al principi? Sí. I que... Vale, pues... Has dit que no. Està amb una persona, està amb una persona. Sí, em dic que sí, però Vale, tu has vale. dit la seva nòvia i Volia sí, matar, no sé. volia matar-la. Qui volia matar què? L'home aquest... Home, Amb un branquilló. Amb un branquilló. Sí. Però Et mataré! no. Volia matar-la Sí? punxant el globo. No. No volia matar-la, tampoc. La noia volia matar... O el noi, jo què sé. És Val. un noi o una noia? Us vaig conduint a... Primer s'ha despullat el tio abans de tirar-se, eh? Volien tenir sexe a dalt del globo? Amb un No. branquilló. Sí. No, no. Jo què sé, Pol. Necessito una altra pista, eh? El tio s'ha tirat per algo. Vale? Però l'altra persona no, i ha seguit.
L'ha assassinat l'altra persona. La noia ha marxat. La noia ha marxat amb el globus. Sí. Vale, el noi s'ha tirat perquè li volia robar branquilló, la noia. Sí, no. Uah, és impossible. No es pot, eh? No el vaig resoldre sol, però en un grup el vam resoldre. Un tio s'ha tirat d'un globus despullat, primer ha tirat la roba, primer ha anat tirant la roba, en plan... No s'ha despullat de cop, ha fet primer una, després l'altra. Perquè passava massa. Ah? Passava massa i ja està, ja s'ha matat. Però el branquilló no sé on està. Però què vol dir pesar massa? Que pesava massa. Qui? La noia. O el noi. O tots dos? Tots dos. Vale. Sí. I què passa si peses massa? Que cau el globo. Vale. Per això ha anat tirant la roba Vale. i al final s'ha tirat ell. Però el branquilló no sé on està. Vale, això està clar, no? Vale, aquí hem arribat a un punt interessant. I ara em falta el branquilló. Sí. En plan, el tio s'ha tirat... Perquè el branquilló era molt petit, però pesava molt. Sí, era un branquilló de plom. No, el branquilló no passava molt. Què pesa més, un quilo de palla o un petit tros així que pesa un quilo? Un quilo de branquilló. Mira, el tio estan perdent altura i han dit, em despullo, s'ha anat despullant. Va posar la Rosalia. I va posar, con altura. I va pujar. S'ha anat despullant, ha anat tirant la roba i després ha vist que no feien prou i s'ha tirat ell. Vale. I un branquilló. Un branquilló. I la noia s'ha salvat i ha dit, un branquilló, torno a guanyar un altura. branquilló vols dir una branca d'un arbre petita. Sí, com un dit. Fuà. Puto branquilló, eh? És impossible. Quin pal, és que és tio. impossible, és impossible. Però per què el branquilló? Quin pal. I torno. Quin pal. Quin pal. No, però és un acudit. De quin pal, en plan, joder, Jo ja estava pensant, estava ben referent. Ara tot el que digué és important. Hi ha un gra de sorra de color blau. Què dius? No, és broma, ara estic trobant. Ha caigut un ull. Per què el branquilló? Ja, és el que estem pensant. Sí, és l'única pregunta que tinc ara mateix. Hi ha la pista final, vale? Vale, va. En un minut us tiro la pista final. Vale. En realitat ja hem resolt el Black Story, perquè ja sabem com s'ha mort. No ho saps, falta alguna cosa. No, s'ha caigut. Què és la pista final? Xicling. Per què es tira el tio i no la tia? Pista final. O sigui, eren un tio i una tia? Hem de dir que sí. Ah, vale. Per què es tira el tio i no la tia? I és l'únic que us queda per resoldre el branquilló. Perquè tenia el branquilló. Perquè el branquilló era l'anell de que li demanava per casar-se. Era molt pobre. No. A veure, el tio, desesperats, es treu la roba. Oh, merda, no guanyem pes. És un branquilló o es deuen referència a una part del cos masculina? Clar, perquè has dit que hi ha la roba... És un branquilló. La roba del tio. El tio tira la roba. Us explico fins que ha descobert. Són dos. El globo perd altura. Es treuen la roba. Es treuen els dos? Va, el tio... Sí, hauria d'haver dit que hi ha el doble de roba, no? Vale, potser sí. Es treuen la roba i quan no tenen més roba... tots dos tenen la roba. Sí, ho he decidit. La noia també. Hòstia, I quan els dos veuen que hi ha... que segueixen perdent pes, pues, dels dos, el tio s'ha de tirar i es mata. I té un branquilló. Però no ho tria ell. Perquè el branquilló no està ple de foc. No. L'Aleix ha fet una observació interessant. Què ha dit? Que no ho tria ell. Ah, no tria... Ah, vale, ho han fet a sorts. Hola, és aquesta, és boníssima. Ja està, és això. Hola. El branquilló és el branquilló curt. Ja, però... De qui agafa el més curt es tira. Hòstia, un moment, ara això... Canvio de tema, Això del branquilló només ho fan Novita. Sí, ho heu fet mai vosaltres, en qui es tira això? Resolució de la Black Story, era Novita. El mort és en Novita. Ja sabia era que li toqués, segur. Home, és bona, aquesta Black Story. Mola, Ara hi ha algun oient que fa mitja hora que l'ha descobert i ha apagat la ràdio. Detectiu Conan. Ah, mola, està de Tenim una Black Story. Està bé, està bé. Algun té un altre, tu ni ja l'entens. Però no sé si tindrem temps. Uah, és que no... No, és que no o podem explicar històries de por. Ja que estem en el mood, no? Dale. Algun sap? Històries de por que t'hagin passat o històries de por... No, és igual, per cagar la gent. Ara que és tard i que surtin en por Serinyà.
Ah, clar. Tu, Aniol, no tens collons a Serinyà? Dir algun plan... O sigui... Fem tard. No, en plan, tu dius alguna cosa, tu ara pactem que diràs alguna cosa i la gent ha de respondre una altra cosa. Vale. I tu, Serinyà, ho dius i a veure qui ens ha escoltat. Vale. Què dic? Branquilló. Branquilló! I saps? O sigui, estic al mig de... com es diu? De... Què? La cançó Flying Free. Sí. I agafo el micro i dic, Branquilló! Vale. I els altres han de dir, molt un piló! Oh, és bona, és bona. Vale. Ho fas, Aleix? Vale. I digueu als teus col·legues també per si de cas. Sí. Saps que... Suma. Que si no ens ha escoltat ningú no sigui... Mola un piló. Branquilla mola un piló. Vale. O fa molta por o alguna cosa així, no sé. No, bueno, ho hem de decidir, no pot ser, no sé, que si no... no sé. Serà un mare magnum de confusió. És igual. Confusió també mola. Mare màgnum de confusió. Ja lliga, saps? Que la gent canti el que vulgui en aquest moment. Vale. Història de Pol, ho sabia alguna cosa? Jo en sabia una. A veure. Ja com anava, és que també ho tinc molt al cap, vale? Hi havia una vegada un... És real, diem que és real, sempre fa més Sí, por. clar, que és real. I va passar a Serinyà. Eh? Va passar a Serinyà. No, Serinyà. a Fontcobert. Vale. No, per anar a Serinyà per on has de passar? Vas que per allò, vas a Serinyà directe. Pues anant a la carretera de Serinyà... La carretera de Serinyà, allà Secundària. a la gasolinera. Vale, què va passar? Era un dia molt... Com es diu? Tènubre. Un dia que plovia molt, de tempesta i tal. Sí. I una iaia sempre anava al mercat i tal, i quan tornava, doncs va veure que no arribava a casa. I... més que no me'n recordo. Però ella va veure que no arribava a casa. No me'n recordo. La part més imprescindible, saps? No me'n recordo. A veure, Si era una voleu, iaia... si voleu, Un moment, si però voleu. estic amb Black Story, però la iaia veia que no arribava a casa Tinc ella. una idea. Ai, no estic arribant. Tinc una idea. Digues. Ara, màgicament, en directe, parem el temps, m'ho Ah. penso ràpid i continuem, si voleu. Vale. Sí o no? Sí, Ho intentem? Vale. Vale. Però deixem una frase a mitges, perquè sembla que ho fem Hi havia tot una seguit. vale? Vale. Hi havia una vegada una iaia que tornava del mercat. Vale, anava cada dia al mercat. I era un dia de tempesta. I jo feia un camí molt llarg per tornar a casa. I bueno, per anar també, perquè era el mateix camí. I va veure que aquell dia, que feia molta tempesta, estava xopa, no arribava a casa. I va trobar una casa al mig del bosc. Puc comentar el que acaba de passar? L'Aniol explicant una història por massa creepy, massa sad, i l'ha saludat una tia i ha aixecat la cara super somrient i ha tornat a canviar la cara super sad. Vale, seguim. Sí, perdó. Trobo una casa al mig del bosc De Serinyà. i... sí, a veure Serinyà. I allà, o sigui, mig moribunda, ja, perquè estava xopa, tempesta i tal. Toca per dir, tu, com podria quedar a sopar avui, que no arribo a casa? I el noi que estava dins, amb la família, doncs que també era una mica pobre i tal, doncs va dir, no, és que no tinc per menjar per tants, o sigui què. I la iaia es va quedar fora. L'endemà al matí, quan va sortir el noi a treballar, suposo, doncs va trobar la iaia morta. I la va anar a enterrar. Però just quan anava ja a posar al terra, va veure que tenia un anell al dit, que era molt car, hi havia allà un diamant d'aquells quilowatts potents. Quilowatts. I va intentar treure l'anell, però no podia. I va... Uau, mola massa, fer aquesta veu i aquesta música. Va veure que no podia. I va dir, bueno, li tallo el dit. I tal, i ja després ja li trauré. Li va tallar el dit, li va treure l'anell i chill, esto va quedar. Chill. I després se'l va vendre i tal. Al cap de 20 anys, pausa dramàtica, era un dia com aquella nit de fa 20 anys. Una tempesta, pluja, llamps, trons, de tot. I el mateix noi, el mateix dia, era això avui, quin dia som? El mateix. 20 anys més tard, li van tocar a la porta. I en veu d'una iaia ha dit, que em puc quedar a sopar, que no arribo a casa. I el noi, recordant el que havia passat 20 anys enrere, la va deixar entrar. Li va donar sopar, tal. I després, fent una mica sobre taula, va veure que la iaia li faltava un dit.
Damn. I li va dir... Ostres, veig que et falta un dit. I diu, sí, bueno, me van tallar fa 20 anys. I diu, ostres, i per què li van tallar aquell dit? I diu, bueno, és que tenia un anell molt valuós amb un diamant. No sé què. Ostres, i qui li va tallar aquest dit? I diu, me'l vas tallar tu! I ja està. Aquesta és la història. Sí, és una història, però que no fa por. Però el que fa por és que estiguis enrotllant, És que hi he pensat. I de cop vas allà, me'l vas tallar tu! I perquè amb aquest vidre que tenim que ens separa. Us ha sudat la vida. Us ha sudat, més que m'he sentit molt malament. Veies al final i dius, tocar el susto, i has pensat, com el faig? Sí, això mateix. Però bueno. Uau. Increïble. Sí. Tu, Trapella, et saps alguna història de por? No. Hòstia. Inventa't en plan, de 10 segons. La història de 10 segons de por. Una història de por? De 10 segons. Sí, perquè són els que tenim, Ah, sí? Més o menys. Doncs mira. Estic fora, En plan... No em ve res al cap. Estic en baixa inspiració. Declaració de la renta. I diu, no! És que amb aquesta música dius qualsevol cosa i fa por, Ara, diem alguna cosa. La meva mare. Amb una xancleta. Branquilló. Branquilló. Aerostàtic. Box. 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 Ah! Ho he entès en ve alta. Bueno, ho havia entès, ho havia interpretat. Box. Bueno, dit això, acabo, si voleu, per treure aquest mal d'auguri de por que tenim. Trapella. Acabo amb un acudit que em vaig inventar, de crispetes. Vale? El meu germà estava fent crispetes i em va proposar un repte mentre ens esperàvem i va dir: no tens collons a inventar-te un acudit ara mateix, ipso facto, sobre una crispeta. I, o sigui, vaig tardar poder 3 segons, vaig anar molt ràpid. A veure, va. Pop, ja se m'ha acudit. Val, no és millor? No, però... Il·lustra'ns. O sigui, vull dir, em va quedar molt bé, n'estic molt content. Ah, però merda, el vaig tuitejar, poder tu ja el saps. Pot ser. Em sona alguna de crispetes al teu Twitter. Però... Va una crispeta bussejant pel mar. Ah, sí. I pop. I després la petxina. Uau! Segona part. Hauríem d'haver explicat un acudit. El podem explicar a l'inici del programa. No, però l'haig d'explicar ara. Va, explica'l. Però ja. Va, l'explico ja, és un acudit, vale? Hi havia una vegada uns dos enamorats, vale? Que estaven passejant pel mar i li va demanar per casar el noi a la noia. Li portava un anell. Portava un anell la noia. La noia l'aviso que estic fent, ja l'explicaré. Segueixo. I portava un anell la noia i la noia... Va, torno a començar, merda, és que m'has distret, Aniol. Són una parella que estan caminant per la platja i li demana per casar i li diu: et vols casar amb mi? I la noia li diu: sí. I quan va agafar l'anell, passa una gavina volant, agafa l'anell i el deixa caure al mig del mar. Fuck, vaya puta merda. L'home se'n va ratllat, se'n va... i veu en un restaurant amb un cartell enorme que diu: petxines capturades aquesta mateixa tarda, perquè allò havia passat al migdia, a tarda, i ara van a sopar, aquesta mateixa tarda al mar. I diu: ok, entrem i a veure si la petxina s'ha menjat l'anell i puc trobar l'anell. Arriba allà: hola, vull 3 petxines. Els hi porten, es donen de la mà. Seria molt romàntic que hi hagués una petxina a la primera. L'obre? No, ja s'ho mengen. Va, puta vida. Segona? L'obren? No, s'ho mengen. Puta vida. Agafa la tercera? L'obren? Es miren? I saps què hi havia dins? El xocobollo. Però primer has d'explicar. Ja, però l'explicaré. És que encara no hem gravat. Ja...
És igual, deixem-ho aquí. Deixa'm explicar el secret. No ho deixaré. Amb aquest acudit... Encara no hem gravat al principi, ja està. Amb aquest acudit tanquem... Amb aquest acudit tanquem el programa d'avui de Fem Tard amb Trapella. I amb aquesta cançó de la Hammacking de Tallets ens anem a Serinyà. Sí. Adéu, fins ara Serinyà, cracs. Vinga, Pots posar aquesta cançó aquesta nit, també. Every time I feel myself and I go to the discotheque, I see something in your eyes that reminds me you're not there. Hem passat la nit per molts carrers, hem après que les coses bones cauen sempre pel seu pes. Jo per tu, tu per mi, jo per tu, tu per mi, jo per tu, tu per mi, na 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 na. Jo per tu, tu per mi, jo per tu, tu per mi, jo per tu, tu per mi, na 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 na. Madre mía, JJ, bájale. En un espai útil tan petit m'he quedat penjant de la maca mentre em deies coses tan maques que se m'ha fet de nit, de nit, de nit. Ni que tengo ni dominions. Ella vol una maca on hi capiguem els dos. Tinc una maca que no té piscina, però té unes cordes que tu al·lucines. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire. I és que avui m'he quedat penjant de la maca mentre em deies coses tan maques que se m'ha fet de nit. En un espai útil tan petit m'he quedat penjant de la maca mentre em deies coses tan maques que se m'ha fet de nit, de nit, de nit, de nit. I és que tu i jo no ens entenem. Hem vist anars al cel i a Sant Pere el puto infern. I és que tu i jo parlem, però sempre ens passa el mateix, que mai ho fem oficialment. Penjant de la maca mentre em deies coses tan maques que se m'ha fet de nit. En un espai útil tan petit m'he quedat penjant de la maca mentre em deies coses tan maques que se m'ha fet de nit, de nit, de nit, de nit. M'he quedat penjant de la maca